Tots hem tingut por alguna vegada. Hi ha pors petites, com la foscor d'una habitació, i després hi ha pors més grans, aquelles que intentem evitar perquè només de pensar-hi ens fa un nus a l'estómac. Avui coneixerem a l'Ona, una nena que va descobrir un secret molt important. Com més intentes fugir de la por, més gran es fa. Però només quan t'atreveixes a mirar-la de cara, descobreixes que, potser, no era tan terrible com semblava. Ara sí, comencem! L'Ona era una nena decidida, curiosa i amb ganes de menjar-se el món. Li encantava córrer pel bosc i enfilar-se pels arbres i descobrir nous racons del seu barri. Semblava valenta i ho era, almenys durant el dia. Però quan arribava la nit hi havia una cosa que l'atemoria. Cada vegada que s'estirava al llit, la veia allà, una ombra dins l'armari. Era fosca, immòbil, però ella sentia que la mirava. No s'atrevia a fixar-s'hi massa estona. De fet, preferia fer veure que no existia. Així que, cada nit, repetia el seu ritual. Es tapava fins al nas amb els llençols, tancava fort els ulls i es deia ella mateixa: si no la miro, desapareixerà. Però no desapareixia. De fet, semblava cada vegada més i més gran. Durant el dia, l'Ona intentava no pensar-hi. S'omplia les hores amb activitats. Quan algun amic li preguntava: «Vols venir al parc amb la bici?», ella responia ràpidament: «Sí, sí!». Qualsevol cosa servia per no recordar aquella ombra inquietant. Però a mesura que passaven els dies, la por no marxava. Al contrari, cada vegada se sentia més cansada i més preocupada. I el pitjor de tot, no li explicava a ningú. Perquè què passaria si algú pensava que era una por ximple? Però una nit, després de setmanes evitant-la, va passar una cosa inesperada. Plovia. El so de les gotes repicant contra la finestra feia la nit encara més inquietant. L'Ona estava cansada, però no aconseguia dormir-se. L'ombra seguia allà, dins l'armari. Però aquella nit, per primera vegada, va notar una cosa diferent. L'ombra s'havia mogut. El cor li va començar a bategar ràpidament. Li suaven les mans. S'ho estava imaginant? O realment s'havia mogut? Va tancar els ulls amb força. «No ho miris, no ho miris!» Però aleshores va recordar una cosa que la seva àvia li havia dit feia temps. Quan una cosa et fa por, la teva ment la fa més i més gran. Però si la mires de cara, sovint descobreixes que no era tan gran com et pensaves. Va respirar profundament. Va mirar cap a l'armari i va prendre una decisió. Aquesta nit obriré la porta. Amb el cor a 1000 per hora, l'Ona es va aixecar del llit. Cada pas cap a l'armari se li feia etern. I si hi havia alguna cosa realment allà dins? Va agafar el pom de la porta. Va respirar fort i la va obrir ben de pressa. Silenci. Només la seva roba. Només les caixes que feia mesos que no tocava. Només un espai buit i res més. Va il·luminar cada racó amb la llanterna. No hi havia cap monstre. No hi havia cap presència estranya. L'ombra era tan sols un reflex. L'Ona es va quedar mirant-lo. Aquella ombra que l'havia fet perdre tantes hores de son no era res. I de sobte ho va notar. El seu cos estava lleuger. No li tremolaven les mans.
no li bategava el cor tan fort, perquè per primera vegada aquella por ja no la dominava. L'endemà al matí, l'Ona va marxar a esmorzar amb una sensació diferent, com si alguna cosa dins seu hagués canviat. No era que mai més tindria por, sabia que en tindria, segur, però ara havia après una cosa molt valuosa. Fugir de la por no serveix de res. Com més intentava evitar-la, més gran es feia. Només quan la mires de cara, quan t'hi enfrontes, és quan descobreixes que, potser, no era tan terrible com semblava. I així, aquella nit, l'Ona va tancar els ulls amb un petit somriure, perquè sabia que, passi el que passi, ja no fugiria mai més. I és així com aquesta història ens ensenya una gran veritat. Les pors no marxen si intentem ignorar-les. En canvi, quan tenim el coratge d'enfrontar-les, moltes vegades ens adonem que no eren tan grans com creiem. I ara et toca a tu! Maneta amunt, subscriu-te i campaneta per seguir amb moltes més històries. Fins la propera!